El coronel Alejandro Hernández Mosquera serà el nou cap de la Guàrdia Civil a Balears. Avui ha estat designat per substituir el coronel Jaume Barceló, que es va jubilar el passat mes d'octubre. En els darrers 6 anys, Hernández ha estat cap de seguretat de l'expresident Mariano Rajoy i és considerat un expert en la lluita antiterrorista. És natural de Saragossa i membre d'una coneguda nissaga d'oficials de la Guàrdia Civil. Durant la seva etapa a l'Acadèmia Militar de Saragossa va coincidir amb el rei Felip VI.